Gràcies, consellera. Passem ara a les preguntes del president de la Generalitat. La primera pregunta la formula en nom del seu grup parlamentari de la CUP Crida Constituent, el diputat senyor Carles Riera. Gràcies, president. Bon dia, president. En les darreres hores i dies hem escoltat per boca seva del vicepresident Aragonès i d'altres portaveus del seu govern o dels partits que li donen suport que el seu govern governa. I nosaltres diem que vostès es limiten a administrar una autonomia en plena decadència intervinguda per l'Estat, però no governen. Cap iniciativa política i cap estratègia per exercir l'autodeterminació. Cap exercici de sobirania de les institucions catalanes davant les imposicions de l'Estat espanyol. Cap llei suspesa efectivament restituïda. Només en alguns casos la recuperació d'algun dels seus continguts adaptant-los a la Constitució i l'Estatut. Tret d'Aigües Ter Llobregat, cap recuperació pública de serveis i recursos estratègics pel nostre país, que segueixen en mans privades o de l'Estat. Seguidisme en les polítiques antisocials d'etapes anteriors i insistència en l'estratègia ja fracassada de l'independentisme business per a negociar amb l'Estat i conservar l'autonomia. President, vostè encara diu que governen? Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Sí, bon dia, diputat. No només dic que governa, sinó que governo, sinó que governem republicanament, diputat. Per preguntar, té la paraula el diputat. Doncs miri, president, insisteixo, cap estratègia per exercir l'autodeterminació, cap iniciativa perquè prevalgui la sobirania del Parlament i del govern davant l'Estat. Cada cop que dialoguen amb l'Estat ensorren més la victòria popular de l'1 d'octubre. Cada cop que gestionen l'autonomia ensorren més les classes populars d'aquest país en la precarietat i en la pèrdua de drets socials i econòmics. Ara, això sí, miri, tres rècords sí que els tenen. En repartiment de cadires, en simbolismes de curta volada i en repressió també. Perquè, miri, des del 8 de gener, i gràcies a la Brimo, més de 500 identificacions, més de 50 detencions i més de 50 procediments judicials contra protestes independentistes, socials i antifeixistes, i xifres històriques en desnonaments. Vostès han passat de l'independentisme al neopujolisme del peix al cove, a la nova sociovergència ara liderada per Esquerra Republicana, a repartir-se el negoci autonòmic i especular amb el territori. President, governin o pleguin i convoquin eleccions i deixin pas a les que sí volem i estem disposades a portar aquest país cap a la República i cap a la justícia social. Per respondre de nou, té la paraula el president de la Generalitat. Sí, senyor diputat. M'alegra que el grup dels comuns aplaudeixi i que estiguin amb vostès per tirar endavant aquesta República catalana. De la mateixa manera que hi estic jo. Vostès i jo no estem en absolut en desacord en l'objectiu de republicanitzar aquest país i d'avançar cap a la República Catalana. I li posaré uns quants exemples dels nostres compromisos que jo vaig prendre amb el discurs d'investidura que estem tirant endavant. En primer lloc, el Fòrum Cívic i Social. Fòrum Cívic i Social, que com sap molt bé doncs està presidit, coordinat per en Lluís Llach i que té un component molt plural del que representa la voluntat popular d'aquest país, ha estat tirant endavant desenes de reunions per tot el territori per començar el que seran les tasques del que ha de ser un debat constituent obert a tota la ciutadania, multitudinari i massiu. I això està en marxa. Està en marxa la recuperació de les lleis socials. Nosaltres ja vam presentar un primer paquet de mesures i seguim endavant amb el compromís que vam adoptar amb vostès i que vam aprovar. Està en marxa també tota la política social d'aquest govern, que insisteixo, és en les polítiques socials on nosaltres trobem el motor de canvi republicà. Podem discrepar sobre si li sembla que aquestes polítiques que nosaltres endeguem serien exactament les seves, però nosaltres, que destinem més del 75% del pressupost d'aquest país a polítiques socials, d'això en fem el cor, l'ànima republicana d'aquest govern. I tirarem endavant, com hem estat fent fins ara amb totes les polítiques socials. Jo em sembla que el que jo els demanaria a vostès com a grup parlamentari és que s'assumin aquesta majoria independentista. No tornin a cometre l'error d'aïllar-se. Sumin, fem que entre tots, junts, trobem
la manera de que aquest país recuperi una altra vegada aquell gran consens que va fer possible el 1 d'octubre, perquè l'hem de recuperar, perquè només quan vam ser capaços tots, amb totes les veus i tots els accents diferents, tots, de posar-nos d'acord amb un objectiu, vam ser capaços de tombar l'Estat, i això hem de tornar-ho a fer, i els necessitem, però vostès també ens necessiten a nosaltres. Treballem junts per aquest consens, perquè estem allà, estem allà. President, gràcies. La següent pregunta la formula en nom del grup parlamentari de Catalunya en Comú Podem la diputada senyora Jéssica Albiach. Sí, bon dia, president. Quin creu que és el paper que ha de tindre Catalunya en el nou cicle polític que s'obri a l'Estat? Gràcies. Gràcies, diputada. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Sí, diputada. Doncs el que aquest govern defensarà és la voluntat majoritària dels catalans. Acabem de tenir el baròmetre d'opinió del CEO, que penso que ens marca perfectament aquells grans consensos de país on espero que també vostès puguin sumar-s'hi. Per repreguntar, té la paraula la diputada. Sí, no ens ha aclarit massa, com sempre, però bueno, jo ja li dic, en qualsevol cas, si vostè parla de grans consensos, nosaltres li prenem la paraula, esperem que siga veritat i que no siga una de les tantes ocurrències a les que ens té acostumades i que realment dins d'un mes puguem veure què és el que vostès estan defensant a Madrid, perquè aquestes eleccions al final van de democràcia i van del país que volem ser i només n'hi ha dues opcions, avançar o retrocedir, governar amb Catalunya o governar contra Catalunya. I no puc deixar d'insistir en que aquest és el govern Torra Aragonès, perquè ara mateix li estava dient el senyor Aragonès el que m'ha de contestar, ara veurem. Davant les dretes espanyoles que plantegen un 155 permanent, seguir retallant drets i llibertats, les privatitzacions dels serveis públics i l'estigmatització de la gent que menys té, nosaltres ho tenim claríssim. S'ha acabat el temps del nosaltres podem sols i calen grans acords. Grans acords per desjudicialitzar, per celebrar un referèndum, per netejar l'Estat i també per blindar els drets socials. I dins d'aquests grans acords, nosaltres creiem que hauria d'estar tothom convidat, però principalment hi ha tres actors. Un serien els socialistes, els altres seria el govern de la Generalitat i els partits independentistes i també estaríem nosaltres. Nosaltres estarem on sempre, que és tendint ponts i també treballant perquè Catalunya avança en drets i llibertats. El que passa és que mai sabem massa bé on estaran vostès, si aniran a bloquejar o no, si renunciaran a la via unilateral o no, perquè al final tenim un govern feble que no genera seguretat davant dels escenaris que es poden donar després del 28 d'abril i no generen seguretat per el que ja li vam dir la setmana passada, per la seva inacció en el tema social, per la seva paràlisi i les seues bandades en el tema nacional i també per la seva gesticulació, que al final el que està amagant és la incapacitat d'arribar a acords i de teixir aliances. Ho hem vist amb el decret d'habitatge. Vostès han hagut de retirar un decret d'habitatge perquè no tenien suficients suports parlamentaris, perquè era un insult per les classes treballadores d'aquest país. Però no només és qüestió del govern, al final també són els que s'obliden de Catalunya. Jo no sé, senyor Iceta, si de veritat dins de les 110 propostes que vostès tenien de programa de govern no cabia Catalunya en una sola. A mi això em fa patir i no sé si això voldrà dir que vostès finalment tornaran a caure en la tentació de l'aplicació d'un 155 per Catalunya i esperem que no siga així. I en qualsevol cas, jo crec que és el moment dels grans acords i per això li demanem a uns i a altres que vinguin a la centralitat i que juntes defensem un referèndum, defensem els drets socials i defensem netejar l'Estat. Gràcies. Gràcies, diputada. Per respondre de nou té la paraula el president de la Generalitat. Gràcies. Algunes dades del baròmetre del CEO que podríem tenir un debat interessant. El 78,7% vol un referèndum en aquest país. Val? El 75,9% està en contra de la monarquia. I el 52% dels catalans estan a favor de la independència de Catalunya. Nosaltres som aquí. Nosaltres som aquí. Sí a l'autodeterminació. Sí al referèndum. Sí a la independència de Catalunya. Nosaltres som aquí. I jo el que a vostès els voldria demanar és que deixin de considerar el dret a l'autodeterminació com un permís. El dret a l'autodeterminació no és un permís a l'autodeterminació, és un dret. I els drets s'han de treballar i s'han de lluitar i s'han d'exigir. El dret a votar es guanya votant. El dret a la manifestació es guanya manifestant-se. I el dret a l'autodeterminació es guanya autodeterminant-se. Autodeterminant-se. Perquè és molt bonic posar en un programa electoral volem un referèndum. És molt bonic defensar el dret de l'autodeterminació, però com ho fas? No, com ho fas? Nosaltres ja ho vam fer-ho.
amb la voluntat popular i amb el mandat popular, vam organitzar un referèndum d'autodeterminació de Catalunya. Un referèndum d'autodeterminació de Catalunya en el qual el seu grup, precisament, no és el millor exemple del que va ser aquella votació del 6 i 7 de setembre, precisament. Jo el que els demano a vostès és un compromís. Comprometis vostès amb el dret d'autodeterminació de Catalunya. Comprometis vostès, quan calgui investir un nou president a l'Estat espanyol, què faran si aquell president no respecta el dret a l'autodeterminació de Catalunya? No, perdoni, ara parlo jo, si em permet. Què faran vostès si el president del govern espanyol no es compromet amb el dret d'autodeterminació de Catalunya? Això és el que vostès han d'aclarir al poble de Catalunya. Això és el que han d'aclarir, perquè el dret a l'autodeterminació, insisteixo, és un dret, no és un permís. Per tant, espero que estiguin amb nosaltres exigint el dret a l'autodeterminació, que és el que vol el 78,7% dels catalans. Moltes gràcies. Seguim la següent pregunta, la formula en nom del grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar, el diputat senyor Miquel Iceta. Gràcies, senyor president, i em disculparà el president de la Generalitat si esmerço uns segons a contestar a la portaveu d'En Comú Podem. I escolti'm, vostès han caigut també en l'error de pensar que una cosa és Catalunya i l'altra els catalans. Les 110 mesures del programa socialista estan adreçades als catalans i les catalanes. I ara, senyor president, volia preguntar-li quina valoració fa el seu govern del rendiment del sistema educatiu a Catalunya i quines mesures estan desenvolupant per millorar-lo. Gràcies, diputat. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Sí, gràcies, diputat. Doncs miri, és un dels grans consensos de país l'escola catalana i la llengua catalana i la immersió. I per nosaltres és un model d'èxit. I aquesta és la valoració que nosaltres fem de les successives, dels successius consellers que han sabut trobar en l'escola catalana, en l'apoderament als mestres i mestres i professionals de l'educació de Catalunya, l'eina perquè aquest país pugui avançar, perquè tinguem els nostres joves més capacitats, perquè puguem tirar endavant amb el que ara li comentava el conseller, la revolució del talent i liderant-la. Per repreguntar, té la paraula el diputat. Gràcies, senyor president. Podem compartir part del que ha dit, però l'objectiu de la nostra pregunta era manifestar la preocupació per l'abandonament escolar prematur, pel fenomen que s'està produint, que avui les diferències socials marquen molt més que ho feien l'any 2003 el rendiment escolar. És veritat que en aquests darrers anys l'abandonament s'ha reduït, estem avui amb un 17%, però encara lluny de la mitjana europea, que és del 10%. D'altra banda, i com li deia, segons els informes, per exemple, de Save the Children o de la Universitat Autònoma de Barcelona, ha crescut l'índex d'abandó en les classes socials més desfavorides. Avui, el 20 més pobre se situa en el 43% de l'abandonament escolar. La Universitat Autònoma fins i tot parla d'una, cito, racialització intolerable dels resultats escolars. En definitiva, president, creiem que el problema avui de l'escola catalana no és el problema lingüístic, és un problema de segregació escolar, és un problema de capacitat en els nanos, particularment els que provenen de la immigració o dels sectors socials de la classe treballadora o dels que intenten treballar i no ho aconsegueixen. I per tant, les nostres preguntes eren molt concretes. Pensa destinar recursos addicionals a un sistema que ja està infrafinançat i molt lluny del 6% que marcava la pròpia Llei d'Educació de Catalunya? Pensen recuperar la corresponsabilitat financera de la Generalitat en l'etapa educativa 0-3 que ja va ser abandonada el 2012, malgrat que tenen competències exclusives? Pensen desplegar el decret d'escola inclusiva perquè l'alumnat amb necessitats educatives específiques compti amb el suport necessari de tot l'àmbit educatiu? Pensen apostar per l'educació postobligatòria i recolzar, com ara no es fa, les escoles de noves o segones oportunitats? És per aquí que haurem de garantir efectivament que el model educatiu català sigui un model d'èxit. Gràcies, diputat. Per respondre de nou, té la paraula el president de la Generalitat. Sí, senyor diputat, abans que res, perdoni'm, m'acaba d'ensenyar el senyor vicepresident que ha mort la regidora de Polítiques d'Igualtat de Tarragona, ens n'acabem d'assabentar, li transmeto el meu condol en nom del govern i penso en nom de tota la cambra. Sobre les
polítiques que vostè plantejava. L'informe anual de la Fundació Bofill reconeixia que els resultats educatius no s'havien perjudicat per les retallades, precisament gràcies a l'esforç del professorat. I deia el següent també, l'abandonament educatiu prematur ha baixat del 31 al 19% entre el 2007 i el 2015. Penso que és una dada de la qual ens hem de felicitar i és una tendència que apunta, penso, molt positivament, i que la població de 30 a 34 anys amb estudis superiors ha passat del 40%, del 39,7% al 43,1%. Vostè sap perfectament que aquest govern ha plantejat les polítiques socials, educació, sanitat, tot el tema de les rendes garantides com una de les prioritats absolutes i dediquem més del 75% del pressupost. I el curs passat, per exemple, precisament una de les proves em sembla que amb el qual palesa aquest compromís ha estat la creació de més de 5.500 noves places de docència. 5.500 places. Em sembla molt rellevant, però també permeti'm que li digui que sempre anem a parar allà mateix, que és el dèficit fiscal. El dèficit fiscal insuportable d'aquest país, els 16.570 milions que marxen cada any i que suposaria només un any de no dèficit fiscal ens permetria doblar els pressupostos que dediquem a les polítiques socials. En un any doblaríem els pressupostos que dediquem a les polítiques socials. I això és el que necessitem, més recursos. I espero que algun dia el Partit Socialista ho exigeixi amb la mateixa fermesa que nosaltres ho exigim al govern de l'Estat. Moltes gràcies. Gràcies, president. La següent pregunta la formula en nom del grup parlamentari republicà el diputat senyor Sergi Sabrià. Gràcies, president. Bon dia, president. S'acosta la campanya electoral i els engranatges de l'Estat ja tornen a girar sorollosos. Al costat de la repressió ben viva encara hem tornat a sentir una altra vegada la pudor de les clavegueres. Les vam veure fa 3 anys amb l'operació Catalunya i queda clar que no han marxat, que governi qui governi a Madrid i són per quedar-s'hi. Aquell va ser el primer intent d'aturar-nos i vam trobar a faltar alguns suports. Nosaltres, en canvi, sí que estem al seu costat, des d'aquí el nostre rebuig més frontal i la condemna més ferma a un nou escàndol antològic ara contra Podemos. Les clavegueres busquen fer mal als adversaris polítics, acabar amb la dissidència política i cada vegada que ho fan debiliten la democràcia. Aquesta democràcia feble, malalta i a cada escàndol més feble i més malalta. Ara de nou, com sempre, a les portes d'una campanya electoral, hem tornat a veure com s'utilitza la repressió en forma de causa general per intentar que renunciem a la nostra proposta política, que renunciem a votar, que renunciem a la República, però no ho farem. El jutjat d'instrucció número 13 ha processat 30 persones, la majoria als càrrecs del govern, d'aquell govern que va fer possible l'1 d'octubre. 30 persones processades 2 dies abans que arrenqui una campanya que vol fer miques altra vegada l'independentisme. Una campanya que no només és electoral perquè ens vol doblegar, ens vol afeblir i ens vol prohibir. I ja no ho amaguen les intervencions de la dreta espanyola amb el silenci del socialisme espanyol. Ara, a punt d'arrencar campanya, torna a fer-se present la repressió. La revenja de l'1 d'octubre és cara i és dura, però nosaltres sempre persistim. Persistim perquè les urnes és on ens fem forts i on ens sentim de veritat valents. Persistim també perquè no només ens afecta a nosaltres la repressió, i ho diem avui quan fa un any d'un altre fet repressiu inexplicable. Adri, Tamara, us volem a casa i en llibertat. Des de la discrepància ideològica evident, necessitaríem fer front comú per eliminar aquestes praxis repulsives per suprimir les clavegueres de l'Estat. I també hi voldríem el PSC i el govern espanyol, que avui no hi és. Ens agradaria veure'ls també en bloc i contundents en la denúncia contra la repressió i no personats a la causa de l'1 d'octubre a través de l'advocacia de l'Estat. Avui, president, aprofitem per mostrar la nostra solidaritat amb les 30 persones encausades i alhora per preguntar-li com afronten des del govern la lluita contra les clavegueres de l'Estat. Gràcies, diputat. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Gràcies, president. Sí, senyor diputat, teniu tota la raó. És a dir, es confirma aquesta persecució per la via judicial i que som davant d'una escalada més en la repressió, en aquest cas doncs, de 30 funcionaris, alts càrrecs, treballadors d'empreses externes a la Generalitat. I es produeix un fet paradoxal que penso que ha de fer reflexionar tota la cambra. Molts d'aquests funcionaris i alts càrrecs
han treballat amb molts governs d'aquest país. No? I per tant jo demano no al sector independentista de la cambra, jo demano tota la cambra, callarem davant d'aquesta persecució també a excompanys amb els quals hem estat treballant? Algú es creu que aquests 30 alts càrrecs, funcionaris, treballadors d'empreses han malversat, han desobeït, han infringit no sé quines lleis de secrets? Vosaltres els coneixeu, heu treballat amb ells, sabeu de la seva competència, sabeu de l'honestedat i del rigor. Callarem també? No denunciarem aquest nou pas en la persecució política? Perquè efectivament, un dia vam ser nosaltres, els independentistes, però ara veiem que Podemos, i tota la meva solidaritat també per les clavegueres de l'Estat, putrefactes, malbaratant i menystenint el nom del senyor Pablo Iglesias, al qual se li deu tot el respecte en aquest país, per la seva lluita, pel seu combat democràtic, és clar que sí, però després seran uns altres. Estem davant d'un estat que no s'aturarà. No s'ha aturat amb els independentistes, no es va aturar amb la gent de l'esquerra d'aquest país i seguirà avançant. I ens hem d'aturar i hem de fer aquest front comú. És clar que hem de fer aquest front comú tots els demòcrates. I jo demano a tota la cambra que no calli més davant d'aquesta repressió, que no calli quan l'advocacia de l'Estat que depèn del PSOE pretén imputar a ciutadans que estaven votant. Això ho han vostès de negar. Amb això han de protestar, perquè en aquest front comú necessitem el Partit Socialista. Clar que sí que necessitem el Partit Socialista. Prou repressió. Per portar-nos a tots els tribunals del món ja tenim uns quants grups. Ja tenim uns quants grups en aquesta cambra que ens presentaran a totes les querelles possibles. Però el Partit Socialista ha de sortir d'aquí. Ha de sortir de la repressió d'una vegada. Perquè si no, tant és el PSOE com el PP. President, gràcies. S'ha acabat el temps. Gràcies. La següent pregunta la formula en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya la diputada senyora Laura Borràs. Moltes gràcies, president. President Torra, el conseller Turull, empresonat enmig del seu debat d'investidura com a candidat a la presidència de la Generalitat de Catalunya, en el judici vergonya que estan patint, va dir que ponerse el traje de constitucionalista és un chollo, perquè te permite incomplir la Constitució quan te da la gana. Hi ha lemes que es mantenen vigent. Spain is different. I és vintage, però serveix encara. Serveix perquè si vostè es diu Pedro Casado, a Pablo Casado, li surt de franc dir-li desequilibrat al president de la Generalitat. Però, en canvi, si vostè compleix un programa electoral, se'n va a la presó. I si organitza un referèndum, el processen per demòcrata. Sembla que la justícia va per barris al Regne d'Espanya. I mentre uns tenen barra lliure per insultar les institucions, els partits i les persones que defensem la vulnerabilitat de les institucions, els partits i les persones, anem als tribunals. Si a Espanya exerceixes l'autodeterminació, acabes imputat. En canvi, si exerceixes la repressió, obtens impunitat. I això preocupa. Ens preocupa a nosaltres, però preocupa a Europa també, president. La setmana passada li parlava dels 41 senadors francesos. Però també en només una setmana el Bundestag ha presentat una moció demanant al govern d'Angela Merkel que treballi per una solució negociada, com també han fet el Regne Unit, Bèlgica o també el Parlament del Piemont, demanant la llibertat dels presos polítics i una mediació per Catalunya. Fins i tot ahir mateix la comissària de Drets Humans del Consell d'Europa mostrava la seva preocupació pels drets. A Europa li preocupa, a nosaltres també. El Regne d'Espanya continua reprimint, processant, imputant. Es diuen que no es volen independentistes al Congreso. Per sort no va del que vulgui el senyor Rivera, va del que vulguin els votants. Van sortint les clavegueres de l'Estat. I això de l'atado y bien atado rima amb investigado, imputado, procesado, afinado, acusado, confinado, censurado y exiliado. Per tant, tots junts contra Catalunya. Nosaltres des de Junts per Catalunya li preguntem, president, quina valoració feu del comportament del Regne d'Espanya envers aquestes demandes europees de diàleg i de mediació per la situació insuportable de repressió que viu Catalunya? Gràcies, diputada. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Sí, gràcies, president. Diputada, efectivament, aquesta setmana es compleix un any de la decisió del Tribunal dels Drets Holstein
en el que no apreciava que hi hagués cap tipus de rebel·lió ni sedició. Penso que allò marca el punt d'inflexió. És a dir, quan aquí, efectivament, encara aquest lema vintage de l'espai ni és diferent es manté inalterable, Europa no. Europa jutja. Europa jutja de manera independent, de manera rigorosa. I Europa, amb aquella decisió, el Tribunal Alemany, amb aquella decisió, va marcar la pauta del que acabarà sent, sense cap mena de dubte, la decisió que finalment els tribunals europeus, perquè han de ser els tribunals europeus d'Estrasburg, acabaran donar aquest judici farsa, aquest judici indigne, aquest judici de la gran indignació per qualsevol demòcrata, per qualsevol demòcrata. I si només mirem el que ha passat aquesta setmana, ja no em remeto a les amnisties internacionals, al Human Rights Watch, a l'Organització de les Nacions Unides contra les Tortures, etc. No, pensem què ha passat aquesta setmana. Resulta que la comissària de Drets Humans del Consell d'Europa diu que vol visitar Madrid davant de la vulneració successiva dels drets des del 1 d'octubre. Resulta que dos caps policials de Scotland Yard no veuen enlloc cap assalt violent del 20 de setembre, com no el veu ningú, com no el veu ningú. Per sobre dos dels més importants experts d'Europa en seguretat, no veuen cap tipus de violència. O ahir mateix, la Premi Nobel de la Pau, Jody Williams, denunciava el risc que pels drets humans comporta aquesta causa contra els líders independentistes. Això és el que ha provocat només en aquesta última setmana. Penso que l'estat espanyol, que s'ha quedat nu a Europa i que ara veiem com el senyor Borrell es dedica a visitar els països els quals jo havia visitat. Està a Eslovènia, el senyor Borrell, imaginin-se. Vull dir que juguem això, jo vaig a tal país i quatre mesos després. No? Imagini's fins on ha arribat l'estat espanyol per intentar aturar el foc que li està, o l'incendi que li està suposant aquesta deriva autoritària. És així, Europa se n'ha adonat i aquí és on ha començat la nostra victòria, quan Europa s'ha adonat del que ha passat a Espanya i on s'ha condemnat aquesta deriva autoritària. Jo estic convençut que Europa ens donarà la raó, serà Europa on guanyarem i els nostres presos polítics i els nostres exiliats seran lliures i tornaran a casa. Moltes gràcies. Gràcies, president. La darrera pregunta la formula en nom del grup parlamentari de Ciutadans la diputada senyora Inés Arrimadas. Gracias, señor presidente. Señor Torra, la inseguridad y el aumento de los delitos es uno de los principales problemas de los ciudadanos. ¿Cree usted que el Gobierno de la Generalitat está haciendo todo lo que puede y debe para proteger a los catalanes? Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Ha triat un mal dia per fer aquesta pregunta, senyora diputada, perquè resulta que segons el baròmetre del CEO, els Mossos d'Esquadra són la segona institució més valorada en aquest país, imagini's, després de les universitats. Per repreguntar, té la paraula la diputada. Creo que no entiende usted muy bien las preguntas, señor Torra. Claro que hacen falta más recursos para que los Mossos d'Esquadra haga bien su trabajo, pero mire, los robos con violencia en domicilios particulares han aumentado un 10% en el año 2018. La inseguridad es el principal problema de los ciudadanos de Barcelona. Los vecinos de muchos barrios y municipios de Cataluña están preocupados por su seguridad y las de sus familias. ¿Y qué hacen ustedes? Poner excusas o decir que es que no pueden hacer más con los recursos que tienen. Pero mire, ustedes no priorizan porque la protección de los catalanes no les interesa. ¿Qué les interesa a ustedes? Su propia protección y la de los fugados de la justicia. Porque para eso, mientras ustedes dan excusas de por qué no hay más agentes patrullando en muchos lugares de Cataluña, resulta que ustedes se crean una guardia pretoriana propia al margen del área de escolta. ¿Qué pasa, señor Torra, que no se fía usted del área de escoltas de los Mossos? ¿No es la institución más querida por los catalanes, según usted? A ver, ¿qué barbaridad quieren cometer para que se tengan que hacer una guardia pretoriana propia elegida a dedo por afinidad ideológica? ¿Cuándo decidió crearse este nuevo chiringuito, señor Torra? ¿Cuando Trapero largó en el juicio y dijo que los Mossos estaban dispuestos a la detención de Puigdemont? ¿Qué quieren hacer? ¿Premiar a Mossos independentistas mientras sancionan al Mossu que dijo que la República no existe? Miren, es una